Turquia continua buscant aquest home. És el presumpte autor de la massacre d'Istanbul d'aquesta matinada en una sala de festa. Aquests eren els moments posteriors a la matança. Segons les autoritats, va actuar sol i s'hauria canviat de roba per poder camuflar-se i fugir enmig del caos. Bona nit i bon any. De moment, ningú ha reivindicat aquest atac, el primer del 2017. El balanç encara provisional és esfereïdor. Com a mínim, hi ha 39 víctimes mortals i una 60ena de ferits. Les autoritats han identificat la majoria dels cossos, mentre el president Erdogan ha dit que l'atac vol sembrar el caos a Turquia i ha demanat als ciutadans que es mantinguin units per fer front al joc brut del terrorisme. El cert, però, és que els atacs terroristes al país són ja massa habituals i, tot i l'ampli desplegament a la nit de Cap d'Any, amb més de 25.000 agents repartits per tota la ciutat, l'autor de l'atac va aconseguir fugir. 2:45 de la matinada, només una hora i mitja després que Istanbul donés la benvinguda al 2017, un home disfressat de Pare Noel arribava al club nocturn Reina, una discoteca elitista i situada en una zona molt concorreguda d'Istanbul. Anava armat amb un fusell d'assalt. Començava la matança abans fins i tot d'accedir al local. A l'entrada disparava contra dues persones. Un d'ells era policia. Tot seguit irrompia dins la discoteca on gairebé 700 persones celebraven el Cap d'Any. Va començar a disparar tort i a dret, sembrant el caos dins el local. I got shot in the fucking leg, man. These crazy people came in shooting everything. I don't know. I saw one person. They're shooting. I'm hiding, man. Acımadılar. Nasıl oldu? Herkesi taradılar. 3-4 kişi taramalarla taradı. Sağ olan herkesin kafasına sıktılar içeride. Minuts més tard, quan alguns d'aquests supervivents ja van avisar la policia, l'agressor va intentar amagar-se dins la discoteca, però la policia va acordonar la zona. Tot i això, com per art de màgia, va aconseguir escapar-se. Aquest home s'ha convertit en el més buscat a Turquia. La comunitat internacional ha enviat condolences al govern de Turquia i ha condemnat l'atac. A través de Twitter, Mariano Rajoy ha apel·lat a la unitat contra el terror i ha donat suport als turcs. També ho ha fet Angela Merkel en un comunicat on ha destacat que es tracta d'un atemptat inhumà, mentre que Vladimir Putin l'ha titllat de cínic. Tant François Hollande com el ministre d'Exteriors britànic, Boris Johnson, han enviat el seu condol als familiars de les víctimes. Malauradament, unes condolences massa habituals, i és que Turquia en els darrers 2 anys s'ha convertit en el centre de bona part dels atacs terroristes. Poc després de les eleccions del juliol, 2 massacres de l'estat islàmic, 32 morts a Surús i més de 100 encara, en el pitjor atemptat de la història del país. A més, el govern i la guerrilla kurda del PKK trenquen l'alto el foc. Al novembre repeteixen les eleccions. Erdogan recupera la majoria, però la violència no s'atura. El 2016 és fatídic. Diversos atemptats a Ankara i a Istanbul provoquen gairebé 100 morts més. En plena temporada turística, l'estat islàmic hi torna. 3 suïcides maten 45 persones a l'aeroport d'Ataturk i només 2 setmanes després, el cop d'estat. Més de 250 morts i 1.500 ferits. A l'agost, nova matança jihadista amb més de 50 morts en un casament i al novembre 2 atemptats més. Fa menys d'un mes, nova massacre a Istanbul a tocar de l'estadi del Besiktas. No hi ha treva a Turquia, tampoc, quan inicien l'any.